qualsevol tipus d'ocupació que tu tinguis, no? John, aquí sí. Et controlen més que a Liverpool? Et sents més controlat o què? Més acompanyat. Depèn. Depèn. Sí, sí, sí. M'agrada viuen aquí. Ja, pensava que anaves a dir que t'agrada que et controlis. Sí, sí, sí. Però sí, hi ha gent bona i com a tot arreu. Gent dolenta, exacte, suposo. Exacte. Sí. Jo conec amb gent bona. Només els bons. Tinc relacions cordials amb tot la gent que jo conec. Mm-hmm. Durant la setmana, la població aquí és petit i al cap de setmana amb la gent de cases secundàries, les segones residències que sí, venen aquí, sí, viuen aquí, mm-hmm. i aprofiten també del lloc aquí per la tranquil·litat i porta dos talents aquí, mm-hmm. per organitzar activitats per els nens, adults, i gasta diners dintre el poble, als bars que va i restaurants. Hi ha molt benefici. Yeah. Rosa, Montse, continua sent provocador, deixa'm-ho dir així. Eh? No, no, i tant. Rosa, això de controlat o no controlat en un poble petit?